Molt bé. Però no has contestat a la pregunta, ets musulmana? Toni, va, no siguis mal educat, home. Toni. Gràcies. Com li pots deixar anar una pregunta així a una persona que gairebé no coneixes? Tens raó, tens raó. Sí? Clar. Perdona, sovint ni me n'adono, soc massa brusc. Soc així, però soc bona gent, oi? El tacte no és el seu fort, però sí, és bona gent. Sí. Però no has contestat a la pregunta. Ets musulmana. No es pot creure, home. D'acord, jo seré passat, però mira-te-la. És moreneta, és discreta, li poses un vel al cap i li dona la imatge. I és més, per què ens atrau una cultura si no per què tenim amb ella una certa afinitat? I encara més, per què tothom interpreta la pregunta ets musulmana com una agressió? Tornar a refer el rostre amb fang. Pintar-lo de colors vius, posar-li pedres blanques als ulls i posar-lo a l'altar dels avantpassats. I fer-li ofrenes de menjar. Com a símbol de respecte, senyal d'enyorament, com a demanda d'intercessió davant dels éssers superiors. Bé, no sé què us estranya tant, La missa catòlica és tant o més absurda que això. Toni, mort i regeneració. Mort i regeneració. Esperits malignes de la foscor! No devoreu els esperits dels homes que es perden a la jungla! És així com els homes es tornen dolents. Anuncis a favor de l'abstinència sexual per evitar embarassos. Do not drink, do not smoke. Però vaig començar a sortir amb un nòvio. Portava tatuatges per tot arreu. Tot arreu. Piercings al nas, a la cella, a la llengua, dilatacions de les orelles, al cabell rapat. Era molt maco. I un dia em va acompanyar a casa amb cotxe i ens vam veure junts. Em van fer un interrogatori en tota regla. What have you been doing? Don't you know who that guy is?